Bueno, volem demostrar, és el mercat noucentista, que els pagesos antigament aquí en aquesta plaça venien les verdures, no havia mercat, que era aquí era el mercat de les verdures, el que reunia havia la peixateria i a la plaça Sant Pere havien les gallines, aquí darrere. Tot era així, d'antigament, això és a l'any 1900 i pico. Després ja van fer el mercat i ja anem al mercat. I volem que la pageseria no es perdi mai, perquè clar, demà és Sant Isidro i és el dia dels pagesos. I clar, aquí al mercat s'encera tota la plaça, però clar, la gent s'ha anat fent gran, s'ha anat d'aquest món, s'ha anat jubilant i ara mirem de sobreaguantar. Vale? Aguantant-ho que faci la festa i que sigui bonic, perquè el poble no s'ha de perdre cap festa. Un punt de referència, perquè bé, clar, hi veuen tots els productes que tenim, m'entens? Tant el mercat del centre com el mercat de Mart, vull dir, és una cosa que el mercat la verdura no s'ha de perdre mai. Avui les parades trobem les verdures de temporada, que són les cebes, les pastanagues, ara venen tots els préssecs, venen les cireres, venen les verdures, venen tot el que és el tomàquet cherry, la tomàquet normal, els tomàquets hi ha moltes classes, hi ha el tomacó, que ara és molt bo també, vull dir, de verdures n'hi ha moltes. Sí, ara ja comencen, les fruites comença el préssec xino, però el paraguai, que li diuen, diem xino, que és el paraguaio, el préssec d'aigua, el préssec de vinya, hi ha les cireres, ara els barcocs, els nísperos, ara és el temps que ve tota la fruita bona, diguéssim, no? Jo no em vaig entrar, com que estava en una oficina de veïns. A part dels cultius d'horta, especialment amb tomaqueres, també treballen les vinyes i les oliveres, sempre vinculats al celler de viticultors de Vilanova i la Geltrú, amb l'elaboració dels vins i dels olis. Gràcies. Home, que d'alguna manera Bon dia. Jo tenia, jo tinc. Què més? Ja està. Ja veràs. Com estàs?